Hola a tots i a totes. Soc Aura Delgado, de l'equip de comunicació del Servei d'Ocupació de Terrassa, des del qual us donem la benvinguda al webinar Conèixer a fons l'ocupació, atenció sociosanitària. Prepara't per diferenciar-te i aconsegueix treballar en l'àmbit sociosanitari. La sessió d'avui anirà a càrrec del tècnic d'ocupació Cristian Llaue. Abans d'entrar en matèria, us volem recordar que des del Servei d'Ocupació oferim diferents serveis en matèria d'ocupació, adaptant-nos a les necessitats del mercat laboral, de les persones i de les empreses. Podreu trobar tota la informació sobre el que fem a la nostra pàgina web, terrassaocupació.cat, i contactar amb nosaltres si necessiteu rebre assessorament. També els podeu seguir a les xarxes per estar al corrent de totes les novetats. Us informem que aquest webinar quedarà registrat i posteriorment penjat a la nostra pàgina web. Ara ja sí, comencem el webinar. Podeu anar deixant les vostres preguntes al xat i es contestaran a la part final del webinar. Per últim, demanar-vos que escriviu el vostre nom i cognom al xat per passar control d'assistència i enviar-vos un correu amb un qüestionari de satisfacció, l'enllaç al vídeo i material de suport. Moltes gràcies. Endavant, Cristian. Hola, benvolguts, benvolgudes. L'objectiu d'aquesta webinar és conèixer a fons els llocs de treball i les ocupacions vinculades a l'atenció sociosanitària del nostre territori. Comencem. Doncs avui, durant el webinar, treballarem aquests 5 mòduls. Al primer mòdul parlarem de l'atenció sociosanitària a la nostra ciutat, a Terrassa, i al Vallès Occidental. En el segon mòdul parlarem una miqueta del perfil professional que trobem a l'àmbit sociosanitari. Seguidament, parlarem de les seves competències i les habilitats per treballar com a personal sociosanitari. En el quart mòdul, parlarem una miqueta de quins són els requisits que demanen les empreses per accedir als llocs de treball i quines són les condicions laborals que podem trobar. I per finalitzar, parlarem una miqueta d'on podeu trobar el contingut de la webinar que treballarem durant el dia d'avui, d'acord? I al final ja de la webinar farem un torn de preguntes que em podeu preguntar tot el que no us quedi clar durant la presentació, d'acord? Doncs comencem. En el primer mòdul, com hem parlat, ens fiquem una mica en situació, comencem a parlar de l'atenció sociosanitària, de l'atenció sociosanitària a Terrassa i al Vallès Occidental, i comencem a comentar una miqueta aquesta imatge. És una imatge de la plaça Vella, que és un lloc molt comú de la nostra ciutat, on es celebren diferents tipus de festa, i és un reflexe de quina és una miqueta la situació per la que estem passant a la nostra ciutat. Doncs, com podeu veure, a la gràfica, el número de persones de més de 65 anys va en augment. Estem davant d'una situació en la que la població està envellint. Com podeu veure a la gràfica, des del 2010 fins al 2008 la cosa va en augment. Llavors, quina és l'atenció sanitària a Terrassa? Doncs l'atenció sanitària a Terrassa estan formades per diferents institucions i empreses. En el cas del servei d'atenció domiciliària, tenim 5 empreses. Us hem ficat aquí un exemple, que és el Centre d'Assistència Sociosanitari, que és una empresa que ha contactat amb nosaltres en diferents ocasions per donar-li suport en diferents processos de selecció. N'hi ha d'altres més, com Cangurs pels avis, entre d'altres. Després trobem diferents tipus de residències. A Terrassa, a la nostra ciutat, hi ha 32 residències. Aquestes 32 residències estan formades per diferents tipus de professionals que més endavant els comentarem. Hi ha diferents tipus de residències, com, per exemple, un exemple és la Llar Fundació que tenim aquí, com d'altres, que col·laborem amb diverses, però avui fiquem aquest exemple, però, per exemple, normalment tractem amb altres com la residència Car Arnaus, la residència El Sagrat Cor, la residència Catalunya, entre altres. Després, també tenim centres de dia. Aquí hem ficat exemple la Vida Activa, però hem de destacar que moltes residències fan també la funció de centre de dia. Per tant, tenen aquesta doble funció. Fan la funció de residència i, a part, la funció de centre de dia.
A part, també tenim centres especials per discapacitats, com l'exemple que tenim aquí, Rodis. Doncs, què us puc dir de les residències que tenim a la nostra ciutat? Les residències que tenim a la nostra ciutat normalment han sigut cases molt antigues que han sigut reformades i adaptades a les necessitats de les persones dependents, per la qual, així, els residents podran rebre totes les necessitats o sigui, podran cobrir totes les necessitats que necessitin. Després, seguidament, parlarem de l'atenció sanitària al Vallès Occidental, que, com podem veure, n'hi ha 149 institucions amb un total de 5.719 places. És una dada que tenim des del 2017. I que actualment no està actualitzada, però us podem dir que aquestes places han anat en augment. I després, ja per continuar, us podem dir que l'àmbit sociosanitari forma part del sector serveis, que actualment, en l'últim trimestre del 2020, n'hi ha hagut 247 contractacions en l'àmbit sociosanitari, concretament, i, malauradament, durant l'estat d'alarma, ens ha tocat passar per un moment bastant complicat i moltes institucions i empreses d'atenció domiciliària han necessitat el nostre suport per cobrir l'alta demanda de personal que han tingut que tenir. I estem contents perquè els hem pogut aportar personal qualificat per cobrir aquestes necessitats. En total, des que va començar l'estat d'alarma fins al final d'aquest, hem donat suport a les empreses i s'han realitzat unes 40 contractacions, més o menys, perquè tingueu una idea. Una de les entitats que hem de destacar són la Mútua de Terrassa i el CAP Sant Llàtzer. Llavors, la Mútua de Terrassa és una entitat que es va crear l'any 1900, o sigui que ja té un llarg recorregut, i que tota l'activitat relacionada amb l'atenció sociosanitària es gestiona a través de la Fundació Vall Paradís. La Fundació Vall Paradís es va crear el 1991 i amb diferents entitats com residències, centres per discapacitats, donen diferents suports a diferents persones en dependència. Després tenim el Consorci Sanitari de Terrassa, que tal com el coneixem avui, es va crear el 1988. Està centrat en l'àmbit sociosanitari i tot el que està centrat en la cura de persones dependents es fa des de la residència Sant Llàtzer. La residència Sant Llàtzer té un total de 69 places aproximadament. Destacar que amb aquestes dues entitats hem col·laborat per donar-los suport en diferents processos de selecció i en projectes de formació ocupacional. Destacar els 3 moments històrics per als que han passat l'ocupació de l'atenció sanitària. Hi ha 3 moments que destaquen per sobre de tot. El primer que comentem és l'any 2006. A l'any 2006 es crea la Llei de Dependència. La Llei de Dependència reconeix el dret a tothom a tenir una promoció de l'autonomia personal i de l'atenció en situació de dependència. I, a més, es reconeixen els drets i ajuts econòmics per a aquelles persones que no tenen recursos. Un altre moment que ens impacta, com podeu veure, és el 31 de desembre del 2021, en la qual, encara no m'ha arribat, però en la qual serà obligatori tenir una titulació per poder exercir com a professional sociosanitari. Dos exemples de titulacions per poder exercir com a professional serien els certificats professionals i els cicles formatius de grau mitjà, que més endavant els comentarem. I, malauradament, comentem el cop del Covid, però dins de tota una situació dolenta ens serveix a tots per aprendre i per créixer tant personalment com professionalment en aquest cas. Tenim el cop del Covid, que durant el moment que vam passar moltes residències anaven saturades perquè tenien molta feina. Llavors, davant de la situació, tant l'Estat com moltes comunitats autònomes van considerar que la titulació l'havien de deixar al costat, no era un requisit obligatori durant aquest estat d'alarma
i les persones que tenien experiència, que podien acreditar la seva experiència o tenien competències, doncs podien treballar en el sector. Per què és una oportunitat? Perquè moltes persones que estan interessades en continuar vinculades al sector, tenir una oportunitat com a professional en el sector, doncs van aprofitar el moment del Covid per veure si els agradava realment aquesta professió. Per tant, va ser interessant. Continuem. Comencem a parlar ja del mòdul 2 i comencem a parlar del professional sociosanitari per a persones dependents. Bé, la definició del professional sociosanitari, com podeu veure en la diapositiva, l'hem desglossat en 4 parts. Jo l'aniré explicant una per una i al final del torn de preguntes, si teniu algun dubte, doncs me'l feu saber i jo us l'aclariré. D'acord? Comencem. L'ocupació sociosanitària són aquelles persones que disposen de coneixements i experiència a donar suport a persones. Més endavant us parlaré sobre aquests coneixements i experiències que estan totalment relacionades amb les competències tècniques requerides per treballar amb persones dependents. Seguim amb la definició i diu, amb diferents nivells de dependència durant el seu dia a dia a l'hora de realitzar les seves tasques quotidianes de manera totalment personalitzada. Tenint en compte el nivell de dependència de la persona, el tècnic sociosanitari treballarà per donar-li aquell suport que realment necessita. No tota l'estona està allà sobre la persona, no. Només quan ho necessita. D'aquesta manera promocionarem la seva autonomia personal. Continuem i seguim i aquí la definició diu fomentant la millora de l'autonomia personal i les relacions amb l'entorn. Molts professionals entenen que han de fer-se càrrec completament de la persona. I és el que hem dit, No es tracta de fer això, sinó és d'acompanyar i animar i guiar la persona a que faci les seves activitats quotidianes dins de les seves possibilitats. I per acabar, que sapigueu que tota l'ocupació sociosanitària o bé es pot realitzar en un domicili o bé en una institució. Els llocs de feina que tenim associats a l'ocupació sociosanitària. Podem trobar l'assistent d'atenció domiciliària, podem trobar el cuidador de persones amb discapacitat, podem trobar l'auxiliar en geriatria o gerontologia o el treballador familiar. Doncs bé, l'assistent d'atenció domiciliària és aquella persona que treballa en un domicili d'una persona que normalment, com he comentat abans, necessita un recolzament per fer aquelles tasques quotidianes, que no necessita una persona que estigui superpendent d'ella perquè té una certa dependència però no és una persona dependent total. Després parlem dels cuidadors amb persones amb discapacitat, que també és una persona que treballa amb persones amb una diversitat cognitiva i també pot treballar o bé en el seu domicili o bé en centres especials per a persones discapacitades. I seguim amb l'auxiliar en geriatria, que són aquells professionals que tenen l'atenció, que estan centrats en l'atenció diària dels ancians i normalment treballen o bé en centres de dia o bé en residències. I, per últim, destacar el treballador familiar, que el treballador familiar és una figura que s'assembla bastant a l'atenció domiciliària, però diguem que té un rang una miqueta més alt perquè ja treballen es coordinen molt bé amb el sistema públic a l'hora de donar els diferents serveis als domicilis. Molt bé, doncs comencem ara a parlar de les funcions i tasques principals. Comentar, com tal com veieu aquí a la presentació, segons l'àmbit de treball en el que ens trobem, aquestes tasques varien una miqueta. En el cas dels domicilis, les tasques principals serien aixecar i ficar el llit a les persones usuàries, tenir cura i control de l'alimentació, donar recolzament a la higiene i la cura personal, realitzar un acompanyament de la persona en les seves sortides quotidianes, com anar a comprar, o anar al metge, passejar, i entre altres més. N'hi ha moltes més, com per exemple mantenir un ordre i un manteniment de la neteja quotidiana de l'habitatge, una potenciació de les relacions humanes socials interpersonals. O sigui que no patiu perquè al final d'aquesta webinar us facilitarem un llistat amb tota la relació de tasques que realitzen els professionals sociosanitaris a domicilis. Seguim amb les institucions. Quines són les tasques principals que es fan a les institucions? Doncs, per exemple, serien aixecar i ficar el llit als residents,
portar els residents a les zones comuns, realitzar mobilitzacions pautades amb el fisioterapeuta, participar en les teràpies amb els residents, amb els tallers programats, per exemple, tallers de pintura, manualitats, entre altres més. N'hi ha altres més. No podem oblidar, per exemple, que també, tant en els domicilis com també en les institucions, es realitzen canvis posturals, es realitzen canvis de bolquers. Això és una cosa que no podem oblidar. Es recull la roba bruta. O sigui que hi ha tasques que les podem trobar tant en un àmbit com en l'altre. Doncs, seguidament, comencem a parlar del mòdul 3, i aquí tractarem les competències i habilitats requerides per treballar com a personal sociosanitari. Llavors, quines són les competències que nosaltres necessitarem per poder treballar en aquest àmbit? Parlarem de les competències bàsiques, de les competències tècniques i les competències transversals. Les competències bàsiques són aquells coneixements i habilitats bàsiques que ens poden ajudar i buscar i accedir una feina en aquest àmbit, com per exemple el coneixement i el domini del català i el castellà, les aplicacions informàtiques, el càlcul funcional, els riscos laborals i la higiene i salut, per exemple. Després, tenim les competències tècniques. Doncs són totes aquelles tècniques o maneres de fer específiques necessàries per desenvolupar un determinat lloc de treball. I després, quan parlem ja de les competències transversals, doncs hem de pensar que són el conjunt d'habilitats necessàries per afrontar i donar una resposta a situacions laborals diverses, de manera que es podran adaptar i aplicar en un altre àmbit, com per exemple en la nostra vida familiar. Molt bé, doncs aquí comencem a parlar i a especificar quines són aquestes competències bàsiques. Les competències bàsiques principals serien el domini del català i el castellà, les llengües. Per què? Doncs dominar tant el català i el castellà, moltes empreses consideren que són importants per poder comunicar-se amb la mateixa llengua que la persona que s'ha de cuidar. D'aquesta manera ajuda a establir una connexió més propera. Clar, si tu tens una persona que et parla català i tu li parles català i aquesta persona és gran, doncs t'ajudarà a connectar amb aquesta persona. Per tant, és important que sí, normalment tots aquí parlem el castellà, però el català seria interessant que també el dominem pel que hem comentat, per intentar establir una connexió més idònia amb la persona que estem cuidant. Ajuda a connectar. Després parlem del càlcul funcional. Tenir domini del càlcul funcional, com per exemple tenir coneixement d'operacions bàsiques, com són portar el control dels diners o controlar els tempos quan se li subministra medicaments a la persona dependent. Més o menys, aquest domini del càlcul funcional és necessari per a aquestes coses. S'ha de tenir en compte que moltes residències, institucions o empreses d'atenció domiciliària fan proves per valorar si realment les persones domineu aquest càlcul funcional o no, perquè, com us dic, és important. Després, seguim. El coneixement i l'ús d'aplicacions és important. Per què? Bàsicament, quan una persona ja té unes nocions de com funciona un mòbil, de com funciona una tablet, doncs té més facilitat per adaptar-se a l'hora de fer servir alguna aplicació que facin servir a alguna institució a l'hora de registrar alguna incidència o a l'hora de registrar alguna característica d'algun resident en concret, i és una manera d'establir una comunicació entre els diferents companys i en els diferents torns de feina que hi ha en aquest tipus de sector. I, per últim, comentar les mesures preventives. Les mesures preventives són importants abans d'entrar al lloc de treball, les hem de conèixer, perquè això ens permetrà protegir-nos a nosaltres i protegir els altres. Per tant, ja ho comentarem ara més endavant amb les funcions, amb les competències tècniques, però és important realitzar els canvis posturals seguint les tècniques adequades o, per exemple, ara amb la situació del Covid, fer els ús dels guants, de les mascaretes i de les pautes que ens han marcat per protegir-nos tant a nosaltres com als que estan amb nosaltres. Seguidament, parlarem de les competències tècniques. Les hem desglosat en 4. N'hi ha competències d'higiene personal, competències d'alimentació, competències sobre la medicació i cures i competències sobre les mobilitzacions.
comentar-vos que després de mantenir diferents converses amb institucions, a l'hora de donar-los suport en els processos de selecció, us podem dir que una de les coses que més valoren és el saber fer dels seus professionals. Us ficaré un exemple, i és que durant l'estat d'alarma, diverses de les nostres de les residències amb les que hem tractat, amb els nostres serveis, doncs van demanar suport en els processos de selecció. I els vam fer arribar diferents candidats qualificats i el feedback que ens van enviar, l'opinió que tenien respecte als candidats que els hi vam fer arribar, va ser la següent. I van ser superclars. I van ser, ara mateix no estem per valorar si tenen o no tenen la titulació. Seleccionem aquells candidats que saben ficar-nos exemples reals de com es fan o saben fer diferents tasques relacionades amb la cura de persones. D'aquesta manera valorarem si són competents o no ho són. Van ser molt directes en aquest aspecte. Llavors, ara seguim i us parlarem de les diferents competències que hem comentat. Comencem amb la higiene personal. Un exemple de tasca d'higiene personal podria ser saber el procediment a seguir per dutxar o banyar la persona tenint en compte el tipus de pell, les úlceres, les incontinències, les sondes, les pròtesis, els diferents productes d'higiene personal, etc. Quan parlem de l'alimentació, un exemple seria conèixer i saber aplicar les tècniques d'elaboració dels menús tenint en compte la patologia, si és el cas. Per exemple, diabetis, hipertensió, al·lèrgies. I un altre exemple seria saber com donar recolzament a aquell usuari a l'hora de menjar. Hi ha persones que tenen un estat de dependència més avançat i que tenen problemes a l'hora d'agafar la forquilla. Llavors, són tècniques que nosaltres sempre, tenint en compte el tema de promocionar l'autonomia personal, són tècniques que els ajuden a poder menjar. D'acord? Molt bé, doncs seguim amb la medicació i les cures. Alguns exemples de tasques seria tenir coneixement de saber anexar petites cures o conèixer i preparar els medicaments segons les seves necessitats, saber administrar i supervisar la presa de medicació, ja sigui via oral, rectal o tòpica. I, com hem parlat, les tasques, les competències relacionades amb les mobilitzacions. Exemples d'aquestes tasques, l'exemple seria conèixer, saber i aplicar tècniques de mobilització a l'hora de lluitar o de llevar un usuari, a l'hora de portar-lo a un altre espai o a un altre domicili, per exemple. I després seria conèixer i saber utilitzar aparells per realitzar trasllats o mobilitzacions, com són grues, caminadors, etc. Doncs continuem i ara parlarem de les competències transversals més rellevants que trobem en aquest àmbit. Doncs les aniré comentant una per una, però us ficaré un exemple pràctic del que ens hem trobat en el nostre dia. Durant el seguiment que hem realitzat d'alguns dels usuaris que hem contractat a través de la nostra intermediació amb les empreses sanitàries, ens hem trobat amb diferents persones, amb diferents professionals que ens comenten que després d'haver treballat un temps es senten cansats, tristes, fins i tot com una mica desmotivades. Llavors jo, clar, davant d'aquest fet, tenia el dubte, la curiositat de saber per què es sentien així. I tenim la sort que a Foment de Terrassa, més endavant també us donaré més informació referent de quines són les formacions que fem des de Foment de Terrassa i on les fem, però que sapigueu que a Foment de Terrassa fem diferents certificats professionals i concretament ens centrem en l'atenció sanitària de persones dependents en diferents àmbits, tant en institucions com a dependents. I davant d'aquest dubte que us he comentat, vaig contactar amb l'Elisabet, que és una docent, és una gran professional amb una gran experiència en aquest sector i vaig dir, mira, escolta, Elisabet, m'he trobat amb més d'algun usuari que li ha passat això. Llavors l'Elisabet em va dir, mira, Cristian, és molt important que les persones que treballen en aquest àmbit dominin una sèrie de competències. I ara comencem a comentar quines són aquestes competències que ens va recordar l'Elisabet. El control de les emocions. Un exemple de control d'emocions seria evitar les provocacions de les persones dependents
saber mostrar comprensió per a les demandes dels familiars de les persones dependents, saber controlar els moments de falta d'ànim per poder realitzar el servei i donar un tracte òptim a la persona. I després seguim i l'Elisabet ens ressalta la importància d'establir relacions interpersonals que ens ajuden a establir relacions de proximitat i de confiança en les persones ateses, ja que ens ajudarà a que els treballadors es sentin molt millor en el seu lloc de treball. Algunes tasques d'exemple, quines podrien ser? Doncs, per exemple, saber animar la persona en el seu dia a dia per ella mateixa, és a dir, incentivar que la persona mantingui la seva autonomia, com hem comentat anteriorment, saber acordar amb la persona que s'està cuidant els moments d'intervenció de suport del cuidador, és a dir, pactar amb la persona de, quan ho necessitis, avisa'm. Llavors, la persona ja li estàs forçant que en el moment que necessita, doncs que estiguis allà i que t'avisi. Seguim. I continuem. L'Elisabet també ens destaca que treballar les habilitats comunicatives és indispensable per treballar amb persones i que, a més, afavoreix a l'hora de generar un bon clima de treball. Quines són algunes d'aquestes tasques? Doncs saber explicar i utilitzar un vocabulari i un to de veu que facin comprensible el missatge davant de qualsevol intervenció abans d'atendre la persona, doncs saber escoltar amb atenció les opinions, les preocupacions, les suggerències amb els familiars, que tingueu en compte la informació que us facin arribar. Continuem i comentarem l'organització i l'autonomia i l'adaptabilitat. Algun exemple d'aquestes tasques podrien ser saber adaptar els canvis de l'estat físic del resident i aplicar mesures que permetin satisfer les noves necessitats coordinatives, conèixer el temps que comportarà realitzar cada una d'aquestes tasques i assegurar executar-les totes durant la durada del servei en el domicili i durant totes les institucions, establir un sistema telefònic de notes per regular aquesta comunicació amb la família i altres professionals implicats per informar l'estat i l'evolució amb la persona atesa. I continuem amb la competència de la responsabilitat, que algunes tasques d'exemple podrien ser conèixer el procediment correcte per a la mobilització de la persona atesa i implicar mesures de prevenció per evitar lesions pròpies de la persona. Establir canals de comunicació amb familiars o amb les persones responsables de qualsevol del canvi d'estat de les autofuncions cognitives de la persona atesa. Aquesta competència és important perquè sí, hem de pensar que vivim per tenir cura d'aquesta persona. Llavors, no podem passar per alt res i hem de ser responsables amb tot el que fem i tenir en compte tot el que està relacionat amb la cura de la persona. D'acord? Passem al mòdul 4. En el mòdul 4 començarem a comentar els requisits per accedir a l'oferta de treball i a les condicions laborals. La formació requerida. La formació requerida és tota aquella formació que hem comentat que serà indispensable per poder treballar en l'àmbit sociosanitari. Quines són aquestes titulacions? Aquestes titulacions són el certificat de professionalitat d'atenció sociosanitària en persones en domicili, que el podem cursar a Foment de Terrassa, són 450 hores i és una formació teòrica. Després de la formació teòrica es fan unes pràctiques i després d'aquestes pràctiques nosaltres des del Departament d'Empresa i Intermediació busquem aquelles empreses que valorin aquells candidats que després de finalitzar aquelles pràctiques tinguin aquesta possibilitat d'inserció. Per tant, des del Departament d'Empresa i Intermediació fem una feina bastant completa i que tenim molt en compte aquelles residències que donen oportunitats als nostres alumnes. De la mateixa manera, tenim un altre certificat professional que també cursem a Foment de Terrassa, que és el certificat de professionalitat d'atenció sociosanitària a persones en institucions socials. Es realitza a Foment de Terrassa, són 600 hores. També, com abans hem comentat, hi ha una part teòrica de formació, es fan unes pràctiques i seguidament es busca tenir una inserció.
Comentar que totes aquestes formacions es fan des del campus professional, que són les nostres instal·lacions dedicades a la formació ocupacional. Per tant, que tingueu en compte que aquestes instal·lacions estan formades per un gran equip de docents. Les instal·lacions estan adaptades per fer pràctiques en entorn real, són continguts teòrics, però també a la vegada es fan tallers pràctics amb entorns reals. I durant tota la formació es fa un seguiment tutoritzat constant. Després, també tenim cicles formatius a Terrassa, com són l'atenció a persones de situació de dependència, que el podem cursar al Cultura Pràctica, a l'IES Montserrat Roig, i continuem amb les cures d'auxiliar d'infermeria, que es poden fer en diferents centres de la nostra ciutat, com és el Cingle, l'Escola ECAR i l'IES Blanchard. Parlem una mica també de l'acreditació de competències professionals, és a dir, que nosaltres podem acreditar quines són les nostres competències professionals, o sigui, gràcies a la nostra experiència i coneixements, podem acreditar-los perquè ens ho convalidin com una titulació, o bé com un certificat professional que us hem comentat, o bé com un cicle formatiu, depèn del cas, ho hauríem de mirar. Més endavant us donaré més informació respecte a l'acreditat perquè és un aspecte molt important que heu de tenir en compte. Seguidament, parlem dels tipus de contracte que ofereixen les diferents empreses sociosanitàries i comentar-vos que abans de seleccionar una persona, les empreses d'atenció domiciliària o bé les diferents institucions, ja siguin residències o centres de dia, valoren que les persones tinguin una experiència mínima d'uns 3 mesos. A veure, hem de ser curosos amb aquest aspecte, vull dir, són 3 mesos, per què? O sigui, valoren aquests 3 mesos, per què? Perquè en 3 mesos constantment una persona realitza tasques repetitives i una empresa, si veu que una persona té experiència durant 3 mesos, entén que ja està preparada i té les competències necessàries per poder cuidar persones. Sí, està claríssim que si una persona té una gran experiència en el sector, la valoraran, estarà millor valorada perquè té una gran experiència i això sempre es valora millor. Però que les persones que tinguin poqueta experiència, que no es preocupin perquè poden ser valorades i tindran l'oportunitat segur. Comentar que també una bona manera de ser valorades per les empreses és el moment de les pràctiques. Com us hem comentat, després d'acabar, per exemple, els certificats de professionalitat, arriba el moment de les pràctiques i moltes empreses tenen molt en compte aquest moment per valorar com es mouen com a professionals els alumnes que estan en el seu centre fent pràctiques. Per tant, jo us animo, us aconsello que aprofiteu aquest moment per donar-vos visibilitat amb l'empresa. És el moment perfecte, si no teniu experiència, per fer-vos conèixer i per fer veure que esteu preparats per poder ocupar el lloc de treball, un lloc de treball allà a la institució o bé al domicili. Llavors, seguim amb els contractes de treball i a les institucions, normalment, per entrar, la primera entrada que tenim a l'empresa són contractes de 2-3 mesos. Els moments en què es proposen aquest tipus de contractes són els moments de vacances d'estiu o bé de Nadal. I ja un cop que l'empresa ja ha vist com funciona el professional, donen la possibilitat d'oferir un contracte més estable, un contracte, per exemple, indefinit. Després, continuem amb els serveis d'atenció domiciliària. D'aquí venen les sigles SAD, Servei d'Atenció Domiciliària, i són contractes de 2 a 3 mesos. Són contractes de 2 a 3 mesos i que amb el temps a la persona que funciona, a la persona que està contenta també amb l'empresa, els donen la possibilitat d'anar seguint amb l'empresa fins al punt que potser els ofereixen un contracte més estable. Molt interessant. L'horari i la jornada que proposen les empreses del sector sociosanitari. En el cas de les institucions, segurament ho sabreu, s'organitzen en setmana curta i setmana llarga.
La setmana llarga són dilluns, dimecres, dissabte i diumenge. La setmana curta són dimarts, dijous i divendres. Normalment, com teniu aquí la informació, són jornades de 12 hores. Poden ser, per exemple, un horari seria de 8 del matí a 8 del vespre. Seguidament, en les diapositives següents, tindreu la informació del conveni col·lectiu que podeu trobar tota aquesta informació. I com us he comentat anteriorment, al final d'aquesta presentació us facilitarem aquest contingut perquè en algun moment, quan ho necessiteu, doncs ho podeu consultar. Teniu les dades del conveni col·lectiu. Llavors, com són aquestes jornades dels serveis d'atenció domiciliària? Doncs en el cas dels serveis a domicilis són jornades de 4 a 5 hores diàries. En total són aproximadament unes 20-30 hores setmanals aproximadament. I després passem a parlar del personal interí, que no són les ofertes més comuns que anem trobant en els portals d'ocupació, però es donen. Són ofertes que es donen i hi ha persones que sí que estan disposades, però heu de tenir en compte que l'horari més habitual en aquest tipus de feines són entrar a les 9 de la nit del diumenge o sigui, a les 9 de la nit del diumenge descansaries i tornaries a entrar a les 9 del dissabte. O sigui, perdó. Es començaria a treballar a les 9 del diumenge fins a les 9 del dissabte. A les 9 del dissabte quedaries lliure i tindries aquest cap de setmana lliure per descansar. Parlem del salari i el sou tant a les institucions com al servei d'atenció domiciliària van des dels 12.000 fins als 18.000 euros bruts a l'any. Llavors, en l'oferta que hem comentat, amb el lloc de treball que hem comentat anteriorment, en el personal interí normalment són uns 800 euros nets, més els àpats i l'allotjament. Què vol dir? Doncs que aproximadament te'n portes 800 euros al mes, però que tot el que són àpats i allotjament també entren dins de la retribució, que serien retribució en dietes. Com us he comentat, us deixo aquí l'enllaç del conveni col·lectiu, que es tracta del conveni col·lectiu d'atenció a persones dependents i desenvolupament de la promoció de l'autonomia personal. Doncs continuem i parlem una miqueta de quines són les possibilitats de promoció. Doncs les possibilitats de promoció tant en les institucions, ja siguin residències com centres de dia o centres per discapacitat, seria arribar a ser responsable d'equip. Primer entraries a treballar com un cuidador, però amb el temps, si l'empresa està contenta amb la teva feina i has mostrat tenir les competències principals assolides i veuen que tens potencial d'arribar a ser alguna coseta més dins de l'empresa, doncs poden apostar per tu i nombrar-te responsable d'equip. Moltes persones tenim coneixement, moltes de les persones que hem tractat en el Departament d'Intermediació i Empresa, tenim el coneixement que compaginen la seva feina amb els estudis. Llavors, és interessant perquè seria una manera també que les empreses tinguin en compte per realitzar promocions a vacants, per exemple, com serien fisioterapeutes, infermers, terapeutes ocupacionals. Llavors, és molt interessant que si podeu, que les persones que esteu treballant en institucions, si teniu la possibilitat d'estudiar, teniu també possibilitat d'accedir a nous llocs de treball a dins de la institució. En el cas dels domicilis, el tema de les promocions és molt més complicada, és molt més complexa, però aquella promoció que hem ficat aquí seria aconseguir ser fixa en la plantilla, tenir una estabilitat. Per tant, a partir de diferents serveis que s'han anat realitzant en diferents domicilis amb l'empresa en qüestió, doncs segurament us valoraran per fer-vos fixar en la plantilla i donar-vos una estabilitat. Seguidament, parlarem de les relacions laborals a les empreses sociosanitàries. Quines són les relacions laborals que ens podem trobar en un lloc i l'altre? Doncs comencem amb els professionals més habituals en les institucions, que són, el rang més alt seria la directora, seguiríem amb la coordinadora d'equip
I seguiríem amb els professionals d'àrees especialitzades, ja siguin els fisioterapeutes, els terapeutes ocupacionals, els psicòlegs, entre d'altres. I continuaríem amb el diferent equip de cuidadors. Per exemple, estaria jo realitzant les tasques de cuidador, però estic acompanyat d'un equip que fa les mateixes tasques que jo. I amb aquestes persones m'haig de coordinar molt i molt bé i durant molt de temps. Continuem amb els professionals més habituals que ens trobem amb el servei d'atenció domiciliària. I és que el tracte més constant que tenim més durant el dia a dia seria amb la coordinadora de serveis i amb la família directa, amb la família directa de la persona dependent. Doncs comentem les condicions ambientals, tant a institucions com a domicilis, i tal com us he comentat anteriorment, a les competències tècniques, doncs això ajudaran a que tinguem un centre de treball fora de perill i que ens puguem, i farà que estiguem més protegits tant nosaltres com la persona que estem cuidant. Per tant, serà obligatori seguir les tècniques i procediments per realitzar les mobilitzacions i així evitar lesions. Com podeu veure també, serà indispensable treballar un espai ordenat i no deixar res pel mig per evitar caigudes dels residents i dels treballadors. I seguim i acabem amb aquest apartat comentant que davant dels pacients amb episodis agressius i violents serà interessant tenir coneixements de com protegir-nos a nosaltres i al pacient, que li dona aquest brot violent. En el cas de la mobilitat, què hem de comentar sobre la mobilitat? Sobre la mobilitat, clar, si tu treballes en una institució, aniràs al teu centre de treball i ja està. Desenvoluparàs la teva jornada i ja està, o sigui, estaràs en el teu centre de treball. Però en el cas del servei d'atenció domiciliària, normalment es fan serveis en diferents domicilis. Per tant, seria interessant que aquelles persones que tingueu la sort de tenir un vehicle propi, doncs us afavorirà per tenir una continuïtat en aquesta empresa d'atenció domiciliària. Que moltes empreses domiciliàries, quan fan només serveis en un municipi concret i ens comenten, escolta, doncs tampoc és tan important, t'ho ha de dir l'empresa, però nosaltres, des del servei d'empresa d'intermediació, recomanem que totes les empreses, que totes les persones que estiguin interessades a treballar amb el servei d'atenció domiciliària disposin de vehicle propi si pot ser. Seguidament, comencem a parlar del mòdul 5, que són les fonts d'informació sobre el sector sanitari. Aquí apareixen a diferents espais web que us recomanem, que són la primera web que trobeu és terrasocupació.cat, que és la nostra web, és la web del Servei d'Ocupació de Terrassa, de Foment de Terrassa, i aquí en aquesta web trobareu informació sobre els diferents cursos de formació i les diferents ofertes de treball de diferents àmbits, però concretament, com avui parlem de l'àmbit sociosanitari, us diem que trobareu diverses ofertes de l'àmbit sociosanitari, tant a domicilis com a institucions. Altres pàgines web que podeu visitar també per accedir a ofertes de feina serien, us recomanem la pàgina web Indeed, Infojobs, que també és molt coneguda, i en el cas de les ofertes per realitzar serveis d'atenció domiciliària, les pròpies empreses d'aquesta activitat tenen la seva pàgina web i des d'aquesta les persones interessades poden fer la seva inscripció a la seva borsa de treball. Seguidament, us facilitem un link on podeu accedir a Treball Terrassa, que és una pàgina web on podeu obtenir informació sobre les diferents formacions que realitzen a la nostra ciutat. També és una web que també podreu trobar ofertes de treball, però si podeu consultar l'oferta formativa que hi ha a la nostra ciutat, podeu consultar aquesta web sense cap mena de problema. Després, com us hem comentat a les titulacions requerides anteriorment, aquí us he ficat la web de l'acreditat, que és una pàgina web on es podrà avaluar i acreditar les competències professionals per tal que siguin convalidades com a un certificat professional o bé com un cicle formatiu o com a totes dues, depèn del cas. I aquí normalment fiquen les dates on es realitzen aquesta acreditació de l'experiència,
la informació que s'ha de tenir en compte, els formularis que s'han d'omplir correctament perquè aquesta experiència sigui reconeguda. Us ho expliquen tot de manera detallada en aquesta web. Per tant, teniu-la en compte perquè moltes persones que encara no teniu la titulació però teniu una gran experiència en el sector, entrant en aquesta web podeu ser acreditats com a professionals. I seguidament, si voleu consultar quins són els perfils professionals vinculats a l'ocupació del sector sanitari, podeu consultar la web de Barcelona Activa. Aquí us he deixat un enllaç a la que podreu accedir i consultar tots aquells perfils professionals que us interessin. On puc desenvolupar el contingut de la webinar? Doncs el podem desenvolupar a Foment de Terrassa. Podeu treballar les vostres competències, les que hem comentat, ja siguin les tècniques les podeu treballar, ara us ho comentarem amb el tema del campus professional, però les competències transversals, per exemple, és un bon moment per treballar-les amb l'equip d'orientació, que des de l'equip d'orientació us assessoraran de manera personalitzada i s'ajustaran al vostre objectiu professional i personal. Per tant, si esteu interessats a treballar les vostres competències transversals amb nosaltres, serà important que demaneu cita prèvia. Seguidament, també aquí, com us he comentat, podeu realitzar formacions, tal com us he comentat anteriorment, al campus professional, ja que són unes instal·lacions que estan totalment equipades per ajudar-vos a complir el vostre objectiu professional. I, com us acabo d'explicar fa un moment, podeu apuntar-vos a aquelles ofertes de treball que encaixin amb el vostre perfil professional i amb les vostres necessitats a través de la web de terrassaocupació.cat. Des del Servei d'Empresa i Intermediació us assessorarem amb la informació de primera mà directa del mercat de treball. Tot el material que hem treballat us el facilitarem perquè el podeu consultar quan vulgueu i quan desitgeu, tal com us he comentat. I us deixo el meu correu electrònic per qualsevol consulta que tingueu, que sapigueu que estic a la vostra disposició. Ara, seguidament, arriba el torn de les preguntes i qualsevol cosa us atendré de la millor manera que pugui. Gràcies. Moltes gràcies, Cristian. Ara, si et sembla, passem al torn de preguntes. Perfecte. Un assistent pregunta: totes les competències que ens expliques les heu obtingut d'informació d'empreses o heu fet algun tipus d'anàlisi? Una pregunta molt interessant. Nosaltres, totes aquestes competències que us hem explicat, les hem realitzat, les hem obtingut gràcies a la nostra feina que fem des del Servei d'Intermediació i Empresa. Els intermediadors fem tasques de prospecció, anem al lloc de treball, en aquest cas anem a les institucions i realitzem un anàlisi de treball conjuntament amb l'empresa. Nosaltres anem directament allà en els centres, observem com treballen els professionals, mirem com es desenvolupen en el seu lloc de treball i ho registrem a la nostra base de dades per donar informació de qualitat. Gràcies. Un altre assistent pregunta: com ho puc fer per oferir el meu currículum per treballar a residències? Faré entrevista amb l'empresa o amb Foment? Doncs si fas la inscripció, per exemple, des de Terrassa Ocupació, primerament farem una entrevista prèvia per comprovar si realment compleixes amb els requisits i les competències que ens demana l'empresa i després enviarem la teva candidatura a l'empresa. D'aquesta manera, l'empresa serà qui després et faci l'entrevista final i més personalitzada. O també hi ha una altra possibilitat que, en comptes de fer-ho a través del nostre portal, tu pensis que coneixes alguna residència en qüestió i pensis: ostres, en comptes de fer-ho a través del portal de Terrassa Ocupació, vaig personalment i entrego el meu currículum. També seria una possibilitat fer autocandidatura i que l'empresa en qüestió, en algun moment donat que tingui alguna necessitat, té el teu currículum a mà i valori trucar-te per fer-te una entrevista. Un altre assistent pregunta si els cursos són gratuïts i també si són online o presencials. Perfecte. Doncs normalment aquestes formacions van destinades a persones
que estan com a demandants d'ocupació, que normalment no treballen i que volen accedir volen fer una formació per accedir a un lloc de treball qualificat com és la cura d'atenció a persones dependents. Però sí que n'hi ha casos en què n'hi ha persones que aprofiten per fer aquesta formació i estan treballant també. O sigui que es pot donar el cas que també treballin. I l'altra pregunta quina era, Aura, perdona? Si són online o presencials. Sempre aquestes formacions s'han realitzat de manera presencial. Com us he comentat, en el campus professional realitzem aquestes formacions que hem comentat a l'apartat de formacions requerides. Un seria el certificat de professionalitat d'atenció a persones a domicilis i l'altre seria el certificat de professionalitat en institucions. Llavors, aquestes formacions sempre es fan en el campus professional de manera presencial. Ara, amb la situació en la que estem, no descarto que potser es facin de manera online, però ara per ara són presencials. Llavors, tinc el coneixement que fa poquet, o sigui, ens va arribar la comunicació que totes les formacions que es feien allà en el campus es tornaven a reprendre. Per tant, si les coses van bé, esperem que sí, es faran sempre presencial. Una altra pregunta. Com puc tenir coneixement quan feu algun curs relacionat i com es pot inscriure? Perdona, com és la pregunta? No l'acabo d'entendre. Com puc tenir coneixement quan feu algun curs relacionat i com em puc inscriure? Perfecte. Nosaltres aconsellem que estigueu molt atents a la nostra pàgina web. Podeu accedir a terrassaocupació.cat. Quan accediu a la web teniu diferents apartats. Llavors, un cop que entreu a la web, us ho estic explicant molt visual, però si vosaltres després d'acabar el webinar entreu, ja veureu que és molt intuïtiu. Entreu a la web. Llavors, hi ha diferents serveis, serveis a persones, serveis a empreses. Vosaltres heu d'accedir a l'apartat de serveis a persones i un cop que accediu a serveis a persones, n'hi ha ofertes de treball, formacions, doncs heu d'entrar a l'apartat de formació. Entreu a l'apartat de formació i allà us sortirà tota l'oferta formativa que tenim. Llavors, si esteu interessats en aquest tipus de formació, heu de registrar la vostra inscripció i un tècnic responsable de formació es ficarà en contacte amb vosaltres per fer-vos una entrevista, per veure si compliu els requisits per accedir al curs i es deixarà ja enllestir d'aquesta manera. La Carme em pregunta, no tinc clar si m'agradaria treballar a residències. Podria fer pràctiques abans de fer una formació a alguna residència a través vostra? Doncs, Carme, que sàpigues, que tinguis coneixement que sí, és possible. Nosaltres, des del Servei d'Intermediació i Empresa, tenim el servei de proporcionar a les persones l'oportunitat de fer pràctiques en un àmbit real de treball. Llavors, normalment són unes 80 hores de pràctiques i la institució o l'empresa valorarà si al final d'aquestes pràctiques aquesta persona o la necessita, no és vàlida o no per poder treballar a la seva institució. També pregunten, amb el certificat de professionalitat per a domicilis puc treballar en una institució? És una pregunta molt interessant que ens ho han fet moltes persones. Llavors, comentar-vos que el certificat de professionalitat per treballar a domicilis no és vàlid per treballar en institucions, però al revés sí. O sigui, si nosaltres tenim el certificat d'atenció a persones dependents a institucions, ens permet treballar a domicilis. Llavors, també és una informació que us puc proporcionar al final d'aquesta webinar, o sigui que no patiu, això ho podeu trobar en l'acord del Consell Territorial sobre criteris comuns d'acreditació per garantir la qualitat dels centres i els serveis d'atenció domiciliària, publicat a la resolució del 2 de desembre del 2008, en la qual ens comenten que les persones que disposin del certificat de professionalitat en institucions estan habilitades per poder treballar a domicilis. Si les titulacions són obligatòries a partir del 31 de desembre de 2021, per què no podem treballar sense titulació en aquests moments? Doncs és una pregunta molt interessant i, tal com us he comentat, són obligatòries a partir del 31 de desembre del 2021, però moltes residències
ja contracten el seu personal amb la titulació perquè volen un personal qualificat, volen un personal que estigui qualificat i amb coneixements actualitzats per poder fer-se càrrec de persones dependents. Per això és important que les persones que estiguin interessades en el sector disposin d'aquesta titulació. Llavors, el 2021 el tenim molt a prop, està aquí al costat. Per tant, serà molt interessant que les persones que estiguin treballant en el sector puguin tenir la titulació el més aviat possible. Vale, de moment no hi ha més preguntes. Esperarem un parell de minutets més per si algú té una pregunta. Perfecte. I si no, donarem per finalitzat el webinar. Vale, una noia pregunta. En mi caso soy auxiliar de enfermería con título colombiano en proceso de homologación. ¿Habría algún curso al que me pueda apuntarme? Vale. Pues comentarte que en este caso, si tu título está en homologación, en teoría lo tendrías que comentar con la empresa en cuestión. Ya te digo, las empresas normalmente lo que valoran son personas que dispongan de la titulación requerida. En tu caso, como está en proceso de homologación, sería una consulta a realizarle a la empresa en cuestión. Si estás interesada en apuntarte en las formaciones que tenemos, pues como os he dicho, simplemente tenéis que estar atentas a la página web, en la apartado de formación, y si ves alguna formación que sea de tu interés, te puedes registrar con ella y, como te he dicho, un técnico de formación se pondrá en contacto contigo para valorar si cumples o no los requisitos. Bé, com que sembla que no n'hi ha més preguntes, donem per finalitzat el webinar. Com ja hem dit, us enviarem un correu amb un qüestionari de satisfacció, material de suport i l'enllaç al vídeo. Moltes gràcies a tots per la vostra participació. Adéu!